Tots els nens tenim el mateix dret aunque estiguin a un altres països. Tots els nens, aunque siguem morens o pèl-roig, tenim el mateix dret. Tots els nens, aunque no estudien o si estudien, da igual, sempre tenen el mateix dret. Tots els nens tenen el mateix dret. És igual on haguem nascut i com siguem. Tenim els mateixos drets. Els nens necessitem protecció dels nostres pares i necessitem que els nostres pares ens ajudin a conèixer com funciona el món. Aquest és el nostre dret. Doncs a protegir la gent dolenta. Els hem de protegir de la gent dolenta, dels que abusen dels petits, de les malalties. El segon dret és que els nens poden ser protegits per els pares en moments que no ens agrada alguna o que ens fa por. I això pot passar a molta gent. I ja està. El segon dret és que si te sents por, et protegeixes el pare. Si necessitem ajuda, ens ajuden. I si volem anar a un joc, ens acompanyen. I ja està. Perquè si tenim por d'alguna cosa, que ens protegeixen perquè ens volen molt, que siguem els vostres fills, que passaran. Tots els nens i nenes tenen dret a tenir un nom i a ser ciutadans d'un poble o ciutat. I si no podien diferenciar-se i ningú el podria conèixer. Una nacionalitat és ser d'un país o vius. Hola, em dic Aitana. Em dic Ainhoa. Jo penso que tots els nens tenen que tenir una bona alimentació i també que els nens tinguin una vivienda. També crec que tenen que tenir un metge que els cuidi. Em dic Susana. I jo em dic Sara. I jo crec que n'hi ha nens i nenes que els costa anar a l'escola normal i necessiten anar a escoles especials. Jo també conec una nena que també necessita aquesta ajuda i va a una escola especial perquè allà li ajuda i pot recebre el que necessita. Hola, em dic Aitana. Hola, em dic Xavier. Hola, em dic Ainhoa. Avui vull parlar sobre un dret molt important, que és el dret de tenir respecte als nens, tant si ets un nen petit com un adult, també de tenir afecte amb ells i comprensió. Jo anava a dir el mateix. I jo també. Què és el dret de l'educació, Xènia? Jugar, divertir-se i jugar amb els nens i aprendre a fer lletra i llibre. Mira, em sembla que ara ho podeu completar. Què estan fent aquests nens? Hem estat jugant
Estan jugant? Que tots són iguals? No, Tots són iguals? no. Per què no? Perquè uns són plata, uns són grocs i uns són vermells. I s'ho estan passant bé? Sí. Us presentem el dret d'atenció i ajuda en cas de perill. Us venim a salvar. Primer salvarem els infants. Molt bé. Ai, que va primer. Pobre, no existes que... Els nens tenen que anar a l'escola, dormir bé, treballar i tenir energia. No es poden abandonar ni obligar-los a treballar. De la protecció contra l'abandonament i l'explotació del treball consisteix en que no s'ha d'abandonar cap nen o nena, ja que som massa petits com per poder-nos espavilar per nosaltres mateixes en aquest món. Tampoc no s'han d'explotar en el treball, ja que no tenim la capacitat suficient ni l'edat, perquè és l'edat de divertir-se, d'adquirir nous coneixements i de créixer per poder valer-nos a nosaltres mateixos. La pau. Justícia! Apúntaselo. Ha quedado fatal. Hola, em dic Aitana. Hola, em dic Xavi. Em dic Ainhoa. Què? Xavi! No, que no sé qué tengo que... Ens hem de divertir. Tenim que anar a l'escola. És que no... A divertir. Xènia, què és el dret de l'educació? Ya estoy. Us presentem el de la referent Tornem-hi.